I arriba un dia que la vida et canvia per complet. Sí, per complet. Enrere queden eixos somnis que donen pas a un futur incert. Donar-li la volta, tancar, baixar, caminar. Caminar en soledat i no deixar de pensar. I ara què? Ara arriba un nou dia. Arriben nous temps. Temps de tornar a començar amb més força que mai i amb la mateixa il·lusió del primer dia. Temps d'oblidar-nos de tot el que se'ns ha passat pel cap. Tornar a obrir. Obrir i tornar. Tornar a oferir la millor qualitat. Tornar a aconsellar i donar un servei personalitzat. I tornar. Tornar a estar ben a prop de tu, que és el que més hem trobat a faltar. I, per què no, brindar. Brindar per un nou temps en el que tornem a estar al teu costat. Ens tirem una maneta?